d'aquí Can Rutí. Senyora Inés, sisplau. El micro seu. Què tal? Em sentiu bé? Molt bé. Bueno, el meu nom sí, és Inés Rodríguez Hernández, de l'Hospital Germans Trias, del Servei d'Hematologia. I, a veure, més alt? Així? Més a prop, així. Molt bé, doncs, bueno, en primer lloc, agrair, com a partícip d'aquest sopar, que m'ha encantat l'ambient, l'organització, el menjar i sobretot l'assistència i l'ajuda que ens esteu oferint tots, que realment representen molt per nosaltres, per la comunitat científica. Per la comunitat científica, aquestes aportacions representen moltíssim perquè són el nostre dia a dia. Sense la vostra col·laboració ens manca molta part del que veiem que és necessari per poder avançar en la nostra feina. I en el nostre cas concret, al laboratori d'hematologia ens dediquem al diagnòstic i fem el diagnòstic de malalties hematològiques, de malalties de la sang, que la major part d'elles requereixen un diagnòstic genètic, un diagnòstic molt ràpid, amb tècniques que són molt costoses i requereixen molts recursos personals, també d'aparells. I el nostre dia a dia és que ve un pacient, corre perquè li hem de començar el tractament i hem de saber el nom i els cognoms de la malaltia ben ràpid, no? Aquest és el nostre dia a dia. I gràcies a disposar de tecnologies avançades podem donar resposta a aquests requeriments i podem ser realment pioners en poder fer aquests diagnòstics. I en concret tenim un projecte d'investigació i també podrà ser utilitzat per la pràctica clínica, que és un aparell dissenyat per metges que són dels Països Baixos i que només es disposa de 5 aparells com aquest a tot el món, que estan a Europa, i que ens permet fer un diagnòstic una mica diferent de les malalties dels glòbuls vermells. Doncs bé, com està dissenyat per metges que es dediquen a aquest diagnòstic, junta com moltes tècniques que si no tens l'aparell pots trigar anys en diagnosticar aquest tipus de malalties, que a vegades tenen els nadons, que es posen molt grocs i molt anèmics quan neixen. Llavors això ens permet diagnosticar-ho molt ràpid, realment en minuts, vull dir, és una cosa molt sorprenent i molt bona. I també són malalties que afecten, que es diagnostiquen en gent més gran, que potser no són tan greus, per això no es visualitzen ja en el nadó, però que també, si tens aquesta mena de malalties, doncs tens pitjor resposta a tractaments, tant tractaments pel càncer com per tractaments de moltes altres malalties. Llavors, aquesta mena d'aparells ens donarà una bona posició, la veritat, i ens permetrà fer coses d'investigació que fa molts anys que estem darrere de poder fer. Llavors, agrair-vos de nou aquesta mena d'events, als organitzadors, i em sembla que deixo igual que el següent Parlament. Moltes gràcies. Moltes gràcies.